En nombre de la Comisión de Derechos Humanos del Ilustre Colegio de Abogados de Baleares, es un honor presentar la ponencia titulada El cambio climático, una cuestión de justicia, la obligación de los estados de combatir el cambio climático desde una perspectiva legal. Desde la Comisión de Derechos Humanos queremos mostrar nuestro gran interés y nuestra preocupación por la protección del medio ambiente y el control del cambio climático. Nosotros consideramos que el ser humano, en su afán de tener un ambiente donde pueda vivir dignamente y asegurar la preservación de la propia especie, tiene que abrir mano de conceptos clásicos y abstractos a cambio de más ciudadanía, dignidad humana y de la preservación del medio ambiente para asegurarle un derecho aún mayor, la propia vida. Y la verdad es que nos preguntamos, con todo lo que está pasando, ¿por qué los estados no han tomado medidas más eficaces antes? ¿Por qué ahora tenemos que estar viviendo las consecuencias del cambio climático? Si realmente, si antes se podían haber adoptado medidas, a lo mejor ahora tendríamos respuestas también más eficaces para todo lo que está pasando. Y lo que pasa ahora es que realmente lo que se está vulnerando es un derecho fundamental del ser humano, el poder vivir en un entorno con una buena calidad de vida. Entendemos que los estados, los ciudadanos deben darse cuenta de las amenazas que conlleva el cambio climático para el disfrute de un amplio abanico de derechos humanos, como son la vida, la salud, la alimentación, el agua, una vivienda adecuada y hasta la libertad, tanto que se deben proteger tanto para esta generación como para las generaciones futuras. Entendemos también que se debe reconocer el vivir en un medio ambiente saludable como un derecho humano fundamental. Además, como todos aquí presentes conocemos, la degradación ambiental implica siempre un evento transnacional y por ello genera la necesidad de que los estados adopten medidas no solo internas, como externas, con más cooperación internacional, que sean lo más amplias posibles para que podamos encontrar respuestas realmente eficaces y que ya de hace mucho tiempo son urgentes. Por ello, agradecemos que estés hoy aquí. Y bueno, paso a presentar al ponente, el señor Pau de Víchez Moragues, es profesor de Derecho Internacional Público de la Universidad de las Islas Baleares, es licenciado en Derecho por la Universidad de Salamanca, máster en el Instituto de Estudios Políticos de París, con especialización en Desarrollo y Relaciones Internacionales. En la actualidad cursa el doctorado de Derecho Internacional Público en la Universidad de las Islas Baleares. Ha trabajado en numerosos proyectos de derechos humanos, derecho internacional humanitario y asilo en varios países de África. Ha trabajado en el Tribunal Penal Internacional para Ex-Yugoslavia, en La Haya. Al mismo tiempo, ha realizado numerosas misiones en Marruecos, campamentos de refugiados saharauis y Palestina para supervisar y evaluar proyectos en el marco de su trabajo en la Agencia de Cooperación Internacional de las Islas Baleares. Ha colaborado con el CIDOP para la realización de dos encuentros interculturales Europa-Magreb en Marruecos en temas de justicia, derechos humanos, libertad de expresión y prensa. Actualmente, y por ello también estás aquí hoy, en su línea de investigación principal se centra en el cambio climático desde la perspectiva jurídica y desde el año 2017 es el subdirector del Laboratorio Interdisciplinar sobre el Cambio Climático de la OIM. Así que, Pau, te cedo la palabra y muchísimas gracias por estar aquí. Moltes gràcies, Manuela, per aquesta presentació tan generosa i gràcies per haver introduït molt de temes que veurem avui a sa xerrada. Jo, si me disculpareu, ho faré de dret perquè no m'agrada, diguem, estar assegut ni darrere una taula quan xer, perquè això ha de ser un diàleg entre tots. No sé si me sentiu, funciona el micro inalàmbric? Sí? Perfecte. Pues, si no vos importa, me posaré aquí baix. I me penjaran aquests cables per aquí, que no passa res. Val. En primer lloc, moltes gràcies a l'Il·lustre Col·legi d'Advocats per haver-nos convidat, moltes gràcies a la Comissió de Drets Humans per haver-nos també fet partícips d'aquest acte i gràcies també al Laboratori de Canvi Climàtic, a en Damià Gomis, que és el president, és el director per aquí, segurament més gent, la Cati, que també forma part de la direcció, en Joaquim Valdivier, són molta gent del laboratori, per donar-me aquesta oportunitat d'explicar-vos una cosa que a Pentura se'n parla poc, no? Quan xerrem de canvi climàtic xerrem molt de les conseqüències, de què ho causa, però quan toca xerrar de drets, quan toca xerrar d'obligacions, diem que el discurs és molt menys present.
Tot i així, ja se va xerrar de justícia climàtica fa uns mesos. En el marc d'aquestes xerrades, en Quim Valdivieso, que està aquí amb nosaltres, va fer una excel·lent presentació sobre la perspectiva filosòfica o ètica de la justícia climàtica, i podeu accedir a la seva xerrada i a totes les xerrades que feim del Laboratori de Canvi Climàtic a través de la nostra web. Estan allà penjades i vos aconsell vivament que els mireu. Però bueno, avui parlarem de canvi climàtic i d'escalfament global. I què és l'escalfament global? L'escalfament global, bàsicament, és això. Aquest gràfic el que mostra és la variació de la temperatura mitjana global des de finals del segle XIX fins ara, més o menys, més a més. I veus com a poc, cada vegada més ràpid, les línies se van separant del centre i se van apropant cap a unes línies que veus de fora, vermelles, que posa 1,5 i 2 graus. Això implica les variacions, l'augmentació de la temperatura des de fa més o menys 150 anys. D'una manera pot ser més fàcil de veure, aquí tenim un mapamundi i veiem també més o menys el mateix període com les regions van canviant de temperatura, blau és més fred, colors més càlids és més calor, i veiem com a poc se va accelerant i les imatges parlen per si soles. I això és ara, no? Són variacions en períodes de 5 anys, com va augmentant la temperatura. Clar, l'escalfament global que hem vist, això que està produint tota una sèrie de modificacions en el clima, i per això xerrant de canvi climàtic. I quins impactes té, no? I d'on té? En té molts, de canvis, d'impactes, perdoneu. Té un impacte, clar, que és l'augment de la temperatura, però un altre impacte més específic, que serien les onades de calor. Què són les onades de calor? És quan hi ha una variació dintre el que seria la temperatura habitual, que és molt superior, està per sobre d'un llindar, i aquestes onades de calor poden ser mitjanceres, mal, o poden ser extremes, diguem. El canvi climàtic el que produirà, per exemple, aquí a Balears, és que aquestes onades de calor durin més en el temps, siguin més intenses, mal, i això que pot semblar, no ho sé, onada de calor, què és? Que passam una mica de calor. Idò, no, això té conseqüències clares sobre la salut de les persones, especialment dels vells i dels infants. A Europa, l'any 2003, hi va haver 70.000 persones que varen morir per la onada de calor que va travessar el continent. A part de les onades de calor, el canvi climàtic produeix, o l'escalfament global, un augment progressiu del nivell de la mar. En aquesta gràfica se pot veure com el nivell mitjà global, això no és el Mediterrani, és a nivell mundial, com ha augmentat des de finals del segle XIX fins ara. Mal? I per què augmenta el nivell de la mà? El nivell de la mà augmenta per diversos motius. N'hi ha un, mal, que supos que tots teniu dins el cap, que és el desgel, no? La pèrdua d'aquestes masses de gel continentals. Mal? En aquest cas, per exemple, veiem no una massa de gel continental, sinó marina, el que seria l'Antàrtic, i això és com ha variat la cobertura de l'Antàrtic des de 1980 fins al 2012. Per d'això hi ha glacers que s'afonen, etc. Però el nivell de la mà també augmenta per un fenomen que tots coneixem, que és la dilatació dels cossos a mesura que augmenta la seva temperatura. I de la mà també, a mesura que augmenta la seva temperatura, augmenta. Val? Ocupa, diguem, més espai. I per què? Pues perquè la mà se n'ha enduit pràcticament el 90% de l'escalfament global que ha experimentat la Terra en aquest segle i mig. I en aquest sentit, augmenta. Aquest augment del nivell de la mà té impactes sobre la nostra vida. Nosaltres vivim, per exemple, a unes illes, i és evident que si el nivell de la mà augmenta, això tindrà conseqüències, per exemple, sobre l'extensió de les platges. Val? Està previst, més o menys, que si seguim amb el mateix nivell d'emissions, d'aquí a final de segle el nivell de la mà a Balears augmenti entre 40 i 70 centímetres, no? Una cosa així, diguem, no és baladí. A part, el canvi climàtic produeix fenòmens atmosfèrics extrems, no? Aquí vos poso una foto molt gràfica d'un tornado, però podem xerrar de molts altres fenòmens atmosfèrics. I també una reducció de pluges lligada a un augment de temperatura, la qual cosa fa que hi hagi un major estrès hídric, menys aigua, diguem, disponible.
No? I això, a més, si hi ha menys aigua disponible, hi ha major estrès hídric, això genera situacions de vulnerabilitat també en els espais naturals, que fa que hi pugui haver, per exemple, més incendis. Això és Califòrnia l'any passat. Tot això, totes aquestes conseqüències de l'escalfament global, tenen impactes sobre la natura, mal? Sobre els ecosistemes, i fonamentalment destaca aquí, n'hi hauria molt més, però la pèrdua de biodiversitat. També té impactes molt importants sobre les persones, en termes de salut. Hem parlat, hem evocat fa un moment el que eren les ones de calor, que poden provocar mortandat o moltes malalties cardiovasculars, respiratòries, en persones de la franja d'edat major o la més baixa. També podem parlar d'augment de malalties transmeses per vectors, per moscars, dengue, malària, chikungunya, que normalment se poden trobar a latituds, diguem, més càlides, però que avui en dia, amb aquest fenomen d'escalfament global, amplien el seu àmbit de vida i arriben també a les nostres costes. Dèiem que la major part dels afectats són les persones majors i els infants. La gravetat de que siguin els infants, no fa falta que vos ho expliqui, perquè els infants són el futur, però les persones majors també té la seva rellevància perquè els gasos d'efecte hivernacle que estan generant avui en dia i que generarà un escalfament global a partir d'aquí 20-30 anys, sobretot, es manifestaran les seves conseqüències, principalment mos afectaran a... uep, nosaltres. Això és la piràmide d'edat a l'any 1970, avui en dia, i l'any 2050. I com veus, a partir de l'any 2050, la major part de la població tindrà entre 65 i 85 anys. És a dir, que la major part de la població a l'any 2050 serà la que, de fet, patirà la major part de les conseqüències del canvi climàtic que estan causant avui en dia. El canvi climàtic també tindrà impactes molt importants sobre l'economia, evidentment sobre el turisme. Un augment de temperatures genera un fenomen que fa que els turistes no se sentin més còmodes. Hi ha un umbral de temperatura a partir del qual la gent, el seu confort, diguem, ja no és ideal. I en aquest sentit, a mesura que augmenten les temperatures, no només aquí, sinó a França, Gran Bretanya, Alemanya o altres bandes, podem veure com la gent, per preferència, per benestar, en lloc de venir aquí, perquè tindrà uns pics de temperatura massa elevats, segurament s'anirà a altres bandes. El turisme també se veurà afectat perquè perdrem superfície de platges, mal? Que és el nostre, diguem, atractiu principal, almenys a dia d'avui. Perdoneu. Un altre problema econòmic serà la pèrdua de productivitat. Per què? Si hi ha més malalties, si la gent no pot anar a treballar, si fa massa calor, tot això té una influència sobre la nostra capacitat per a ser productius. Hi haurà sectors que se veuran afectats de manera greu. I totes aquestes qüestions implicaran una disminució en el que seria els ingressos de les finances públiques. L'administració pública, a través dels impostos, podrà recaptar menys perquè l'activitat econòmica serà inferior. No només recaptarà menys, sinó que haurà de fer front a despeses cada vegada majors, perquè, evidentment, les necessitats de cura en matèria de salut o altres dels infants o de les persones majors o de les infraestructures que se puguin fer malbé o de les persones que se'n vagin a l'atur per aquest ralentiment de l'economia, s'haurà de fer front cada vegada a més despeses amb cada vegada menys ingressos. I tots aquests canvis, tots aquests impactes, també tindran influència sobre els drets de les persones. De quins drets parlam? Pues en parlava la companya Manuela fa una estona. Dret a la vida, dret a la salut, a la vida privada i familiar, a la propietat, a l'aigua, a la llibertat, també feia referència a l'alimentació, a molts altres. I alguns que fins i tot pensura no mos plantejam, com és el dret a l'autodeterminació, el dret a la sobirania territorial, no? Això és Kiribati.
o una illa de Kiribati. Kiribati està aquí, a l'oceà Pacífic, està format per tot un conjunt d'illes, hi havia unes 100.000 persones. Kiribati, si s'augmenta la temperatura, arriba en els 2 graus, desapareixerà del mapa. Val? Aquest país cessarà d'existir. Com Kiribati, n'hi ha d'altres, Tuvalu i d'altres estats insulars del Pacífic que desapareixeran. No només ells se veuran afectats. Bangladesh, per exemple, que és un estat amb unes costes molt baixes, se veurà molt afectat per l'augment del nivell de la mar, i tants altres, no? Totes aquestes qüestions el que provocaran al cap i a la fi és una major inestabilitat. Inestabilitat internacional, perquè, evidentment, totes les persones que viuen a països que desapareixeran o que tindrà unes condicions de vida extremadament adverses no se quedaran a casa seva esperant a morir-se, sinó que el que faran serà el que ha fet la humanitat sempre, cercar un altre espai on poder desenvolupar-se, on poder viure. I això generarà el que s'anomenen migracions climàtiques o refugiats climàtics, que s'han de tenir en compte. A més, se generaran també tensions derivades de la disputa per recursos escassos, com pot ser l'aigua dolça, o també disputes per lo que són les terres cultivables. El canvi climàtic du associada també una pèrdua de la productivitat agrícola. Hi ha, per exemple, estudis que mostren que el cultiu de maïs pot perdre un 40% de la seva productivitat d'aquí a 2050, si seguim igual, un 40%. Implica pràcticament que la producció mundial de maïs se'n pot anar a la meitat de lo que és avui en dia. Vos podeu imaginar les conseqüències que això pot tenir pel que fan els drets a l'alimentació, però també per lo que fa, què faran aquestes persones si se veuen confrontades en aquesta situació. I aquesta inestabilitat no només serà externa, sinó que també serà una inestabilitat interna. Interna per què? Pues perquè tot això causarà, diguem, tota una sèrie d'impactes sobre la nostra vida, i la gent aquí mirarà, doncs miraran els governs, què heu fet fins ara? Les preguntes que se feien a Manuela, per què no heu actuat fins ara? Ara mos ho podem demanar de manera més o menys calmada, perquè encara no estem en aquesta situació de conseqüències més extremes. Però què pensarà la gent d'aquí 50 anys? Hi haurà una desafecció profunda cap a lo que és el sistema polític democràtic en aquells estats on hi hagi un sistema democràtic. Tot això és preocupant. Però hi ha una cosa positiva, i és que sabem què causa tot això. Sabem què causa el canvi climàtic. Sabem què està a l'origen de l'escalfament global. I bàsicament és això. És a dir, un augment exponencial de les emissions de gasos d'efecte hivernacle que, com veus, se produeix a partir de la revolució industrial. Veus? Aquí veus CO2, veus metà i veus sòxid nitrós. Val? Això és des de l'any 0 fins a avui en dia, però si eixamplam la gràfica i anem molt més enrere per veure si hi ha hagut moments on la concentració de gasos d'efecte hivernacle era similar, doncs veiem que no, que de fet no. Això, anem 400.000 anys enrere, Homo sapiens més o menys va aparèixer aquí, en aquesta franja, fa uns 200.000 anys, i si ho veus, la concentració de parts per milió de CO2 mai arriba a les 300. Avui en dia estan més amunt de les 400. L'Homo sapiens mai ha viscut a una Terra amb un nivell de concentració de gasos d'efecte hivernacle igual que el que tenim avui en dia. I és interessant contrastar això amb això, que és la gràfica de variació de la temperatura. Val? Més o menys aproximada des de l'any 0 fins a l'any 2016 ho posa per aquí, avui en dia l'augment de la temperatura mitjana global ja estaria per aquí, estaríem per damunt del grau, 1,1 graus. Hi ha una correlació directa entre augment de la concentració de gasos d'efecte hivernacle i augment de les temperatures. Què vol dir això? Que la resposta és molt evident, no? Si hem de solucionar el canvi climàtic, el que hem de fer és reduir les emissions de gasos d'efecte hivernacle. I per això els països se varen posar d'acord l'any 92 per posar en marxa el Conveni Marc de Nacions Unides sobre canvi climàtic. Aquest Conveni Marc és el que dona cobertura a tots els tractats dels quals heu sentit a xerrar després, no? Com el protocol de Kyoto o l'acord
de París. Què diu aquest conveni marc de Nacions Unides de l'any 92? Aquest conveni marc, assentes primer, no estableix cap obligació específica per als estats, sinó que bàsicament l'únic que fa és establir un objectiu. I quin és aquest objectiu? Quin és aquest compromís que adquireixen els estats signataris d'aquest acord marc? L'objectiu és limitar l'augment de la temperatura global fins a un nivell que segueixi permetent el desenvolupament de la vida humana. Mal, no anar més enllà. Cinc anys després, se va aprovar el protocol de Kyoto, que per primer cop ja establia obligacions específiques. El protocol de Kyoto estableix obligacions per als països industrialitzats de reduir aquestes emissions de gasos d'efecte hivernacle. En principi, havia de durar fins a l'any 2012, però l'any 2009, no sé si alguns vos en recordareu, hi va haver la cimera a Copenhague, que no va funcionar, va ser un desastre, no se va arribar a cap acord, i per això se va prolongar fins a l'any 2020, i va fer necessari que l'any 2015 s'assolís l'acord de París, que regula el que serà el règim internacional de 2020 cap endavant, mal? Sense que hi hagi una data definitiva. Aquest protocol de Kyoto, doncs, era molt interessant perquè per primer cop obligaven els estats a una cosa concreta. Per exemple, els estats de la Unió Europea se comprometien a reduir les seves emissions un 8% respecte de 1990 a l'any 2012. I posteriorment, la Unió Europea se va comprometre a reduir-les en un 20%. Mal? Quin és el problema de Kyoto? Que bàsicament, com a país industrialitzat o com a àrea industrialitzada, només s'hi va comprometre la Unió Europea. En els Estats Units, si recordeu, va guanyar les eleccions en George W. Bush, i una de les primeres decisions va ser no vull tenir res a veure amb el protocol de Kyoto. Sembla que hi ha com una espècie de paral·lelisme etern entre el president dels Estats Units republicans i les seves relacions amb els acords de medi ambient o de canvi climàtic. Evidentment, Estats Units no va voler, Rússia va dir si Estats Units no vol, idò, jo tampoc, Canadà va dir si Estats Units i Rússia tampoc volen, idò, jo tampoc, a més van guanyar els conservadors i és el que varen fer, Austràlia tres quarts de lo mateix, val? I així hi va haver un efecte multiplicador que va fer que la majoria d'estats industrialitzats no li fessin ni cas en el protocol de Kyoto. El fet de que la Unió Europea sí que li fes cas i sí que complís amb els seus compromisos, que és una cosa positiva perquè va demostrar que era possible, malauradament no va tenir l'impacte desitjat perquè tota la resta no varen fer els deures. I arribem a l'acord de París. L'acord de París no estableix unes obligacions concretes de reducció d'emissions. Per què? Perquè el resultat seria Kyoto, és a dir, que ni la Xina, ni els Estats Units, ni ningú no en voldria ser part. Què fa, doncs? Estableix un objectiu de temperatura. París el que fa és dir, l'objectiu és que d'aquí a 2100 la temperatura mitjana de la Terra no augmenti més de 1,5 o 2 graus respecte de la temperatura mitjana global a l'era preindustrial mitjans del segle XIX, més o menys. Val? Aquest és l'objectiu. I per aconseguir això, només hi ha un camí, que és el de reducció de les emissions. I quan parlem de reducció, ens referim a reducció fins a nivell zero, i veig que n'hi ha algunes que van més enllà perquè, diguem, plantegen mecanismes d'absorció, de retirada dels gasos d'efecte hivernacle de l'atmosfera. I per quant? Quan hem d'arribar en aquest nivell d'emissions netes igual a zero? Idò, entre 2040 i 2060 i, diguem, se sol parlar de 2050 com la data clau. De fet, la Unió Europea, en la seva estratègia a llarg termini, planteja emissions netes de carboni igual a zero a l'any 2050. Aquí és on hem d'arribar. Aquí és on hem d'arribar per evitar tot el que hem dit abans. Però on estem i on ens situen les polítiques actuals dels estats? Aquí. Les polítiques actuals dels estats ens situen a un augment de la temperatura a final de segle d'entre 2,5 i 4,4 graus i el més probable és que sigui de 3,3. Fins i tot en les polítiques més optimistes que s'estan aplicant avui en dia, l'augment seria de 3 graus. I podeu dir 1,5, 2, 3 graus, tampoc no hi ha molta diferència. Idò, n'hi ha molta de diferència.
A finals de 2018, el Panell Intergovernamental de Canvi Climàtic va publicar un informe comanat per París, per l'acord de París, en el qual explicava quina és la diferència, després de verificar tota la literatura científica sobre aquest tema, entre un món on la temperatura s'escalfi 1,5 graus i un món on la temperatura s'escalfi només de 2 graus. La diferència entre 1,5 i 2 graus, aquest mig grau de diferència, implica centenars de milions de persones en el món que deixen de tenir accés a aigua potable. Implica, per exemple, que se derreteixin 2/3 del gel de l'Himàlaia. I de la conca, diguem, del voltant de l'Himàlaia, depenen gairebé 1.000 milions de persones al món. Implica, per exemple, la desaparició total dels esculls de coral del món amb els serveis ecosistèmics que proveeixen. I moltes altres més, com per exemple el que dèiem dels rendiments agrícoles i de la pèrdua de productivitat del maïs d'un 40%. I doncs, si entre 1,5 i 2 hi ha aquestes diferències, podeu imaginar a on ens situem quan anem a un món amb una temperatura mitjana global de 3 graus o més. Com podem donar resposta a això? També a finals de 2018, SUNEP, que és l'Agència de Nacions Unides sobre el Medi Ambient, va emetre un informe on estudiava què és, diguem, quin era el nivell d'ambició de les polítiques climàtiques dels estats necessari per anar-nos d'aquest 3,3 en aquest entre 2 i 1,5. I què varen trobar? Què varen dir? Bàsicament, el que diu aquest informe és que per arribar a limitar a 2 graus l'augment global de temperatura, hem de multiplicar les nostres polítiques de lluita contra els gasos d'efecte hivernacle per 3. I perquè aquesta limitació de temperatura sigui de 1,5 graus, d'aquí a 2030 hem de multiplicar la nostra ambició climàtica per 5. Què vol dir això? Que ens hem de posar les piles i molt aviat. Val? Clar, davant d'aquestes circumstàncies, hi ha gent que s'inquieta, hi ha gent que surten al carrer, hi ha infants que diuen que estan enfadats, infants petits que demanen que no cremem el seu futur. Però més enllà de protestes que hi pot haver en el carrer, hi ha també persones que s'organitzen i que van més enllà i que diuen, si els nostres drets, si el nostre futur està amenaçat, no hauria de ser funció dels tribunals, dels jutges, garantir aquests drets i aquest futur? I el que fan és anar en els tribunals. I no hi van a una banda. Hi han anat a Holanda, hi han anat a Estats Units, hi han anat a Bèlgica, hi han anat a Pakistan, una altra vegada als Estats Units, a Nova Zelanda, a la Índia, a Noruega, a Suècia, a Àustria, a Sud-àfrica, a la Índia una altra vegada, a Irlanda i més, Gran Bretanya, Colòmbia, Alemanya, Filipines i més i més. I arribem al 2015 amb això. Això és Urgenda. Urgenda és un acrònim de Urgent Agenda, és a dir, un projecte urgent, necessari, immediat que necessitem. Va ser un grup d'unes 900 persones que va denunciar el govern holandès davant dels tribunals holandesos per manca d'ambició climàtica, que deien, pues, lo que hem vist abans, lo que mos diu la ciència, és que necessitant reduir els nostres gasos d'efecte hivernacle a un nivell que com a mínim mos permeti estar per davall dels 2 graus, i lo que està fent Holanda no mos serveix. I Holanda estava fent bastant. Holanda estava reduint a l'alçada d'un 16-17% en la perspectiva de 2020. Però què deien ells? No és suficient. Lo que nos diu la ciència és que Holanda hauria de reduir, Holanda i els països industrialitzats, entre un 25 i un 40% les seves emissions. I que va dir el tribunal? Que tenien raó. I va condemnar l'estat holandès a adaptar les seves polítiques climàtiques i assolir per l'any 2020 una reducció del 25%. No va quedar aquí. L'estat holandès va fer dues coses. La primera cosa, no tan positiva, va ser apel·lar la decisió. La segona cosa que va fer va ser dir
Tot i que apel la decisió, com que sé que la sentència sortirà des del 2017, 2018, 2019, i si va en la meva contra, no tindré temps de desplegar les polítiques necessàries, ja començaré ara, el 2015, a desplegar aquestes polítiques en el cas de que perdi després. I el 2018 va sortir la sentència, el mes d'octubre. I què va dir la sentència del Tribunal d'Apel·lació? Que, efectivament, tenien raó aquestes ciutadanes i ciutadans que demanaven en el seu govern que augmentés la seva ambició climàtica. No només aquí varen guanyar. Varen guanyar a Pakistan, on hi havia un granger, Nasgar Legari, que va denunciar en el seu estat, en el seu govern, perquè no feia lo suficient, ni en matèria de mitigació, ni en matèria d'adaptació. Què va fer el tribunal? Li va donar la raó i va obligar el govern a muntar una comissió interministerial que cada mes li donava comptes de les mesures que feia per lluitar contra el canvi climàtic. També en els Estats Units. En els Estats Units encara no tenim sentències definitives, però tenim decisions a mig termini, diguem, que van en el bon sentit. I molt més recentment tenim aquesta decisió a Colòmbia, Salamanca Mancera contra Colòmbia. Perden en primera instància, però la Cort Suprema de Colòmbia, amb un recurs específic en matèria de protecció de drets humans, els hi dona la raó i condemna en el govern colombià, entre d'altres coses, a fer un pla per aturar la deforestació de l'Amazònia per l'impacte que això té en matèria de canvi climàtic. És a dir, que actuen i guanyen. No totes, evidentment, però moltes. Quina és l'argumentació jurídica d'aquests casos? És una tapisseria legal rica i complexa. Complexa no perquè sigui difícil d'entendre, sinó perquè té molts elements distints. Per exemple, el dret internacional. També fan referència en els drets humans. Fan referència a les obligacions que deriven de les pròpies constitucions dels països. I fins i tot fan referència a el que els anglosaxons anomenen tort law i que seria una mena d'equivalent a la responsabilitat civil extracontractual aquí a Espanya. Anar-les ràpidament una per una. En matèria de dret internacional, evidentment, se refereixen en els tractats internacionals, en els tres que hem vist. I hi ha una qüestió molt rellevant en el Tractat de París en el qual no he fet referència. I és que, si bé el Tractat de París no obliga en els estats a una reducció concreta, sí que diu que els estats han d'assolir el màxim d'ambició en les seves polítiques climàtiques. És a dir, han de fer el màxim que poden fer a cada moment. I cada 5 anys han de revisar les seves polítiques cap amunt. Han de ser cada vegada més ambicioses. I hi ha casos que comencen a plantejar aquesta qüestió. Respecte al dret internacional, també fan referència a principis de dret internacional, fonamentalment a principis en matèria mediambiental, com per exemple el principi de precaució. El principi de precaució, bàsicament, el que ve a dir és que l'absència d'una certesa científica total sobre una qüestió no ens ha d'impedir prendre mesures per protegir-nos d'una eventual conseqüència negativa derivada d'aquesta qüestió. És un principi que s'aprova a nivell de la Unió Europea, sobretot a partir dels casos de les vaques loques, etc. Per, diguem, evitar situacions d'incertesa científica que poden causar un dany important. El principi de prevenció. Sabem que se produirà un dany i ho hem de fer tot el possible perquè aquest dany no se produeixi o per evitar-ne les conseqüències. El principi d'equitat. I aquest principi té dues dimensions des del punt de vista jurídic. Una primera dimensió és el que en anglès s'anomena CBDR, que és Common but Differentiated Responsibilities, és a dir, responsabilitats comunes però diferenciades. Què ve a dir això? Que tots els estats del món emeten gasos d'efecte hivernacle. Tots. Ara bé, les diferències entre el que emet Estats Units i el que emet Uganda són abismals. De fet, 10 països del món són responsables del 70% de les emissions de gasos d'efecte hivernacle des de la revolució industrial. 10 països del món. En d'altres termes, el 10% més ric del planeta és responsable del 50% de les emissions de gasos d'efecte hivernacle. I el 10% i el 50% més pobre, la meitat de la humanitat, només emet un 10% d'emissions. L'equitat, doncs,
És una qüestió fonamental a l'hora d'abordar aquestes qüestions. I en els casos en els Estats Units, o a Holanda, o a d'altres països, se planteja aquesta necessitat dels països rics de liderar aquesta lluita contra el canvi climàtic derivada d'aquest principi d'equitat. Principi d'equitat que també té una dimensió intergeneracional, que comentava na Manuela. És a dir, nosaltres, avui en dia, estem emetent els gasos que faran la vida extremadament difícil a la gent que o encara no ha nascut o ara són només infants i tenim una responsabilitat. El principi de desenvolupament sostenible, que intenta regular aquest dret en el desenvolupament econòmic amb el que seria la preocupació per els aspectes socials i també mediambientals. I finalment, el principi d'estudi d'impacte ambiental. És a dir, la necessitat d'avaluar quin és l'impacte d'una determinada política abans de prendre una decisió concreta. Una altra ebre jurídica que permet justificar aquests casos que se presenten davant dels tribunals són els drets humans. I no enumeraré els que ja hem dit, perquè ja els hem mencionat. Però és interessant veure que se refereixen als drets humans tant en la seva dimensió internacional, és a dir, reconeguts a el que seria el Pacte Internacional de Drets Civils i Polítics, Pacte Internacional de Drets Econòmics, Socials i Culturals, Conveni Europeu de Drets Humans, etc., com en la seva dimensió interna, és a dir, els drets fonamentals reconeguts a la Constitució de cada un d'aquests estats. És interessant veure que hi ha tribunals que apel·len a l'eficàcia directa dels tractats internacionals de drets humans per obligar en els estats a emprendre aquestes mesures climàtiques. Pel que fa a la jurisprudència, apel·len, per exemple, a el que seria la jurisprudència del Tribunal Europeu de Drets Humans. El Tribunal Europeu de Drets Humans, rebobint, el Conveni Europeu de Drets Humans no inclou un dret a un medi ambient habitable per a tothom. No inclou un dret en el medi ambient. Però el Tribunal Europeu de Drets Humans ha anat evolucionant a través de la doctrina i ha reconegut justament el caràcter evolutiu dels drets humans i com, de quina manera s'ha d'entendre que quan se veuen vulnerats de noves maneres s'ha d'establir també una protecció. I de bé, per exemple, pel que fa en el dret a la vida o el dret a la vida privada i familiar, article 2 i article 8, el Tribunal Europeu de Drets Humans té sentències molt interessants que obliguen, diguem, reconeixen l'obligació dels estats a no només abstenir-se de violar aquests drets, sinó també de tenir conductes proactives que permetin la salvaguarda d'aquests drets. I finalment, l'aparició de nous drets. Parlava ara, només fa un moment, del dret a un medi ambient sa i de com aquest dret no apareix en el Conveni Europeu de Drets Humans. Hi ha moltes bandes on no està reconegut aquest dret en el medi ambient sa i hi ha algunes bandes on de cada vegada més sí, com podria ser la Carta Interamericana de Drets Humans. Però el que és interessant és que els jutges de països on aquest dret encara no existeix com a tal, encara no està configurat com a tal, s'atreveixen a formular-lo. I aquí vos poso un exemple d'Irlanda, una decisió de l'any 2017 de la Cort Superior d'Irlanda, que diu que el dret a un medi ambient que és coherent, que permet la dignitat humana i el benestar dels ciutadans, és una condició essencial per garantir els drets humans. És un dret existencial indispensable. Lliga molt amb el que deia Manuela en el principi, però que aquí, a Espanya, per exemple, encara no està reconegut com a tal. I doncs, aquest dret, que no està reconegut a la Constitució irlandesa, a través d'un exercici interpretatiu, es jutja, decideix que efectivament s'ha de poder derivar dels principis constitucionals l'existència d'aquest dret, que és conditio sine qua non per l'existència real de tots els altres drets. O, per exemple, la jutgessa Aiken en els Estats Units, en el cas Juliana, a l'any 2016, exercint la meva capacitat de judici raonat, no tinc cap dubte que el dret a un sistema climàtic capaç de garantir la vida humana és fonamental per a una societat lliure i ordenada. Tampoc no està reconegut a l'ordenament jurídic nord-americà el dret
a un sistema climàtic estable. És a dir, que els tribunals van fins i tot més enllà de lo que prescriu literalment l'ordenament jurídic dels seus països. A part del dret internacional, dels drets humans, aquests casos se refereixen també a obligacions constitucionals, evidentment drets fonamentals, que acabem de parlar, però també a la noció de duty of care, aquest deure de l'Estat de prendre cura de la seva població. I en aquest sentit, hi ha moltes constitucions que inclouen aquest dret, com per exemple la Constitució noruega, la Constitució holandesa, l'Estat està obligat a prendre cura de la seva població. El qual sembla bastant lògic, no? I doncs, precisament, si està obligat a prendre cura de la seva població, estarà obligat a prendre les mesures que evitin que se produeixin tots aquests danys que hem mencionat fa un moment. I finalment, derivat també de sistemes constitucionals de natura anglosaxona, el que s'anomena el public trust. Que el public trust ve a ser l'obligació del govern, de l'Estat, d'ocupar-se dels béns naturals per garantir que aquests béns estaran disponibles per les generacions futures de ciutadans i ciutadanes dels seus països. Els casos en els Estats Units se basen avui en dia sobretot en public trust. Vale. I finalment, en tort law, el que seria la responsabilitat extracontractual. Hi ha d'haver un dany que s'hagi produït o que sigui immediat la seva producció. Hi ha d'haver un lligam de causalitat, és a dir, s'ha de poder lligar aquell dany a lo que l'origina, en aquelles emissions. Evidentment, això té la seva problemàtica, si voleu, després en el torn de preguntes en podem parlar. Hi ha d'haver un coneixement de que s'anava a produir aquest dany i d'aquest vincle de causalitat, i aquest coneixement, com a mínim, des de l'any 91, any en què se publica el primer informe del Panell Intergovernamental de Canvi Climàtic, existeix, o fins i tot ho podríem endarrerir un any i dir l'any 92, que és quan els estats signen el Conveni Marc de Nacions Unides sobre Canvi Climàtic, és a dir, reconeixen que és un problema, i finalment, la proporcionalitat de la resposta. És a dir, si per donar resposta o prevenir un dany, nosaltres hem de patir un dany superior, no estaria justificat obligar-nos, diguem, a prendre aquestes actuacions. Però tot el que ens diu avui en dia la ciència, l'economia, etc., és que donar resposta en el canvi climàtic sortirà molt més barat en termes econòmics i tindrà moltes menys conseqüències negatives per la població que fer el que hem de fer. Val? És a dir, que compleix també aquest requisit de no desproporcionalitat de la resposta requerida. Dret internacional, drets humans, obligacions constitucionals i tort law. Però tot això no seria possible si no fos per la ciència. La ciència és l'element fonamental que dona contingut o justificació a totes aquestes argumentacions jurídiques, perquè la majoria de conseqüències negatives del canvi climàtic encara estan per passar. Val? És la ciència la que ens permet preveure què és el que potencialment pot passar i és la ciència la que ens permet saber com hem de donar resposta perquè això no ho passi. I els tribunals passen bona part de les seves sentències analitzant el que seria la doctrina científica sobre aquest tema. Ens apropem al final de la presentació i supos que algun de vosaltres vos heu plantejat una qüestió i és que, bé, està molt bé que els tribunals intervenguin per exigir aquestes coses, però això no suposa un problema en termes, per exemple, de separació de poders? Això és el Montesquieu, l'esprit de loi, teòric de la separació de poders entre l'executiu, el legislatiu i el judicial. No hauria de ser una prerrogativa del govern o del legislador fer aquelles polítiques que trobi necessàries per donar resposta? Hi ha autors que critiquen molt aquestes decisions judicials perquè diuen que saboten el principi de separació de poders i que usurpen, diguem, el que seria la sobirania popular o la legitimitat democràtica que poden tenir el legislador o l'executiu. Però els jutges que fan aquestes sentències són bastant més intel·ligents que això. Què fan? Això és el que diu el Judge Coffin, ¿vale? Però bueno, abans. Sí, vinga. Això és el que diu el Judge Coffin en el cas de Kelsey Juliana contra els Estats Units. Què fa? Se queixa de que ni el legislador ni l'executiu fan el que toca. Comencen per aquí.
Diu, la intractabilitat dels debats davant el Congrés i davant les cambres legislatives de cada un dels estats, dels Estats Units, i el fet de que se valori per sobre de qualsevol altra cosa l'interès econòmic a curt termini, a pesar del cost que això tindrà en termes de vida humana, necessita que els tribunals avaluïn els paràmetres constitucionals de secció o sinacció presa per el govern. I això és especialment encara més cert quan els danys que se poden derivar d'això impactaran de manera especial a una classe específica de la societat. En aquest cas el presenten joves, com hem vist, generacions futures que patiran encara més les conseqüències que nosaltres. El judge Hollis, un altre cas, Foster contra Washington, incideix en aquest fet de que els estats no prenen les decisions que haurien de prendre. I a més té un to de desesperació aquesta cita que a mi, la veritat, cada vegada que ho llegeix me colpeix molt. La raó per la que prenc aquesta decisió d'ordenar l'estat de Washington a fer una legislació estatal que doni resposta a aquest problema és perquè això és una situació urgent. No és una situació en la qual aquests nins, perquè aquí sí que eren nins que presentaven el cas, puguin esperar. Els ossos polars no poden esperar, la gent de Bangladesh no poden esperar. No té jurisdicció sobre la gent de Bangladesh o sobre els ossos polars, però sí que té jurisdicció sobre el que passa aquí, en aquest estat. I és per això que prenc acció. I com prenen aquesta acció? Com justifiquen el fet de dir-li a l'estat que ha de fer coses que el govern o el legislador no fa? D'aquesta manera. Delimitant molt bé quin és el marge de maniobra dels estats. Què diuen aquests tribunals? Diuen, molt bé, tu govern tens un marge de maniobra per decidir les polítiques que vols fer. Perfecte, i és així. Però aquest marge de maniobra té limitacions. I està limitat, per exemple, per els drets fonamentals de les persones. Aquest marge de maniobra està limitat per el dany que potencialment se produirà si tu fas això. Vegem-ne alguns exemples. Això és la sentència d'Urgenda de 2015. Diu, en negreta, el tribunal ha d'analitzar si l'Estat ha exercit suficient cura sobre la seva població. I això no altera el fet de que l'Estat té discrecionalitat per determinar com compleix aquest deure de cura. Què vol dir això concretament? En el cas d'Urgenda. En el cas d'Urgenda, el que li demanaven aquestes 900 persones era que reduís les seves emissions entre un 25 i un 40%, per tenir un 66% de possibilitats d'assolir 2 graus com a temperatura, com a augment màxim de temperatura a nivell global. Què diu el tribunal? Com que és entre 25 i 40%, jo només te puc posar un 25%. Com arribes en aquest 25%? Ho decidiràs tu. Aquest marge de maniobra de l'estat no s'aplica a l'objectiu de temperatura o en el nivell de reducció d'emissions, sinó que s'aplica a la manera com l'estat ha d'arribar en aquest nivell de reducció d'emissions. Si l'estat vol fer, jo què sé, tot plaques solars, o tot eòlica, o tot reducció de consum energètic, el que sigui, totes les possibles combinacions de polítiques climàtiques són possibles sempre que respectin aquest objectiu, sempre que estiguin dintre d'aquest marge de maniobra dintre del qual se pot moure l'estat. És a dir, el poder discrecional de l'estat no està limitat. El seu deure de cura no pot estar per davall d'un mínims. Lo mateix diu la jutgessa Aiken, que ja hem citat abans. La separació de poder permet en el tribunal dirigir en els acusats a que millorin aquests possibles danys que se derivaran per als demandants. Però limita la capacitat del tribunal de dir-li en el govern com ho ha de fer. I aquesta nuance, que dirien els francesos, aquesta diferència, aquesta subtilitat, és clau, perquè tu li deixes a l'estat la capacitat de decidir com hi arriba, però li dius què és el que ha de fer
per garantir aquests drets fonamentals i aquestes obligacions de dret internacional, de dret constitucional, etc. I això és el Judge Coffin que diu exactament lo mateix. Tant és així que la jutgessa Aiken, i si xerrau anglès vos recoman que llegigueu la seva decisió de novembre de 2016, acaba dient: mantenir una altra cosa equivaldria a dir que la Constitució no garanteix cap protecció contra una decisió conscient del govern d'enverinar l'aire que els seus ciutadans respiren o l'aigua que els seus ciutadans beuen, perquè tenim avui en dia la certesa científica que aquests gasos d'efecte hivernacle estan produint tot això. Si jo, com a jutge, no li pogués dir al meu govern no tens dret a fer això, seria com si li estigués deixant que enverinés a la seva població. Aquests casos segueixen, n'hi ha de nous, aquí vos poso dos exemples molt recents. Això és un jutge australià que va decidir llevar-li el permís a una explotació minera perquè això generava gasos d'efecte hivernacle i deia que ja no se'n podien emetre més. De fet, per poder mantenir la temperatura per sota d'un augment de 2 graus, no podrien cremar cap combustible fòssil que avui en dia està sota terra. I el que diu és, no podem treure carbó perquè directament ja no hi ha marge per cremar-ho. O això, que és del mes passat, en Trump va adoptar tota una sèrie de mesures, diguem, per facilitar l'explotació d'hidrocarburs en els Estats Units a terres de propietat federal, de propietat pública, i hi ha un jutge que acaba de dir que això va en contra de la necessària acció climàtica. És a dir, que està molt al dia d'avui. I me demanareu, i Espanya? Espanya, ara mateix, no hi ha res. Per no haver, lamentablement, no tenim ni una llei de canvi climàtic. Sí que la tenim a nivell de la comunitat autònoma, que és molt lloable, però a nivell estatal no la tenim. Seria possible un cas com aquest? Supos que algun de vosaltres vos demanareu. La veritat és que no ho sé. No ho sé, i m'agradaria xerrar amb experts de dret administratiu espanyol, de dret constitucional espanyol, de dret penal, de dret civil, per veure fins en quin punt se podria plantejar. És el món judicial espanyol suficientment obert o propens a prendre decisions d'aquest tipus? Em podrien xerrar? Em podrien debatre? Jo, per natura, som optimista i m'agrada mirar les qüestions que ens permeten veure possibles vies de solució. I fa només un any, el Tribunal Suprem prenia una decisió molt interessant. Abans de posar-ho a la cita, vos explico quina decisió és. Hi havia una dona maltractada per el seu marit, a principis dels anys 2000, que se va separar del seu home, i tot i que la seva filla no volia estar amb el pare, els tribunals no varen impedir, varen obligar que la nina tingués dret, o sigui, que el pare tingués dret de visita amb la nina i, a més, a soles, sense presència de sa mare. El pare, quan la nina tenia 7 anys, la va matar i se va suïcidar. Aquesta dona va reclamar davant del sistema judicial espanyol, perquè va dir que no havia protegit a la seva filla ni a ella mateixa, i tot el sistema judicial espanyol, fins al Tribunal Constitucional, no li varen donar sa raó. Què va fer? Se'n va anar en el comitè de lluita contra la discriminació contra la dona. Un comitè a nivell internacional que deriva del tractat contra totes les formes de discriminació contra la dona, CEDAW, que se diu en anglès. I aquest comitè va dir que efectivament Espanya no havia complert el seu deure de cura, podríem dir, de garantir el dret de sa mare i de sa seva filla. I quan va tenir això, sa mare va tornar, això és un periple judicial de 15 anys, més, gairebé 20 anys. Vale. Torna a Espanya i el Tribunal Suprem li acaba donant sa raó. I el Tribunal Suprem diu aquesta decisió del comitè de lluita contra les formes de discriminació contra sa dona és vinculant per Espanya i demostra que Espanya no va complir en sa seva obligació i Espanya
per lo que diu l'article 96 de la Constitució Espanyola, que és que els drets internacionals tenen, diguem, un caràcter supralegal i infraconstitucional i formen part de l'ordinament jurídic espanyol. I per intervenció també de l'article número 10, que diu que totes les normes de drets humans a nivell espanyol s'han d'interpretar de manera conforme a lo que diuen els tractats internacionals relatius als drets humans, arriba en aquesta conclusió. I diu algo que és molt interessant. El derecho internacional y las obligaciones internacionales contraídas por España son derecho que el Estado, como Estado democrático de derecho, debe respetar y aplicar efectivamente, de manera que los derechos y libertades que la Constitución y los tratados internacionales celebrados por España proclaman sean reales y concretos. A mí me agrada pensar que esta sentencia obre, pintura, una finestra de oportunidad para que haya una evolución jurisprudencial a Espanya que permeti aquest tipus de decisions. I ja per acabar, volia fer una reflexió. Avui hem parlat de canvi climàtic, però a nivell mundial, diguem, no només hi ha un problema que és el canvi climàtic, n'hi ha molts altres. Hi ha cada vegada més gent que parla de l'antropocè. L'antropocè, bàsicament, és una proposta que encara no està acceptada a nivell internacional, però s'està debatent i té un calendari d'aprovació. Fa referència a una època geològica. L'antropocè el que planteja és que l'ésser humà ha esdevingut una força capaç de tenir impacte sobre la geologia terrestre. I se basen en moltes coses, no? En la presència, per exemple, de partícules radioactives a l'atmosfera, o de carboni, o de moltes altres coses. Se parla, per exemple, de lo que són els límits planetaris, the planetary boundaries, que són nou límits, és una proposta científica, de quins serien els nous límits que no se poden sobrepassar per garantir un nivell de vida, no entès en termes econòmics, sinó de satisfacció de necessitats humanes, que mos permeti viure i prosperar com a espècie dintre de la Terra. Evidentment, se parla de canvi climàtic, també d'integritat de la biosfera, de biodiversitat, de canvis d'ús de lo que seria el sol, la terra, de l'ús, de l'aigua potable i de moltes altres coses. La línia blava implica el límit dintre del qual pues, mos movem dins una seguretat. No? Entre la línia blava i la línia vermella entrem dins una zona d'incertesa que genera riscos i quan mon anem més enllà de la línia vermella estem ja en una situació molt delicada. Des de 1970 fins al 2010, en 40 anys, han desaparegut, com a conseqüència de l'activitat humana, el 60% de vertebrats de la Terra. Vertebrats vol dir mamífers, vertebrats vol dir aus, vertebrats vol dir peixos, vol dir rèptils, vol dir amfibis. En 40 anys, el 60%. Això, que estic dient, no és canvi climàtic, deriva de moltes coses, deriva de sistemes de producció agrícola, de sistema d'industrialització, d'extracció de recursos, mal? Però aquesta reflexió que feien sobre el canvi climàtic, que mos obliga a tenir en compte aquests possibles danys potencials per tenir en compte una sèrie de polítiques i posar-les en marxa, convendria ampliar-la i tenir en compte aquesta dimensió més global. Alguns parlen d'antropocè i d'altres, de moltes altres conceptes, però és la importància de tenir present que la nostra única casa és aquesta i que més enllà d'això, que nosaltres sapiguem, no hi ha vida o com a mínim no hi ha un lloc habitable per nosaltres. Dintre d'aquests límits planetaris és on hem de desenvolupar la nostra activitat. Activitat social, activitat econòmica i també activitat legal i jurídica. En la mesura en què siguem capaços de tenir en compte aquesta noció de límit, crec que estarem en mesura de donar millor resposta en els desafiaments i en els problemes que nosaltres mateixos estem creant. Moltes gràcies. Enhorabuena y gracias.
Abrimos turno de preguntas. ¿Alguien quiere formular alguna pregunta al ponente? Yo tengo una. Vale, gràcies. Hola. Se xerra molt de política de canvi climàtic, però un dels greus causants crec que és la sobrepoblació, i no se'n xerra pràcticament gens. On queden marcades les problemàtiques de sobrepoblació en els diferents estats i la cooperació internacional? Vale, gràcies. Gràcies per la pregunta. Jo, quan me plantegen això de la sobrepoblació, o quan ho llegeix, la gent que hi fa referència, jo inevitablement pens en... si funciona l'ordenador, inevitablement pens en aquesta diapositiva. La major part de la població mundial i els països amb major índex de natalitat no són els que més contribueixen, ui, perdoneu, en el canvi climàtic. És a dir, per jo, evidentment, la sobrepoblació o l'augment de la població humana posa tota una sèrie de desafiaments damunt la taula sobre com alimentar-nos, etc. Val? I és real, ho hem de tenir en compte. Però el problema bàsic de recursos, de, diguem, sobreexplotació del medi natural avui en dia, el causant fonamentalment els països occidentals i des de fa uns certs anys, Xina i la Índia. Però Xina i la Índia, per càpita, té un impacte molt inferior en el que poden tenir nosaltres. És a dir, abans d'incidir en polítiques de control de natalitat, jo crec que seria important que els països que més emeten reduïssin les seves emissions. Hi ha una pregunta per aquí, i no sé si n'hi havia una també per allà. Bé, veig que d'acord amb la diapositiva, n'hi ha 10 països que són els responsables del 70% de les emissions. Bé, qualcuns ja han sortit, és a dir, Estats Units, Xina, la Índia... M'agradaria saber quins són aquests països, a part d'aquests 7 països restants, que estan contribuint en el 70% d'aquestes emissions. I a més, com és que els més rics poden contribuir tant a l'emissió de gasos d'efecte hivernacle? I com pot ser, és a dir, com pot ser que no contribuïsquin precisament a reduir aquestes emissions, sabent que si l'efecte hivernacle està afectant a moltes espècies, sento obvi que al final nosaltres també, en el final ens afectarà també a nosaltres com a espècie. Gràcies. Bé, dintre d'aquests 10 països s'inclou la Unió Europea com a conjunt, vale? O sigui, seria, ho dic de memòria, però Estats Units, la Unió Europea, Xina, Japó, Rússia, i ara me'n falten alguns, però Alemanya hi és, la Índia hi és, i no ho sé, però sí, Canadà, i Austràlia segurament també és. I me sap greu, però no me'n recordo la resta, però si t'interessa realment te puc enviar la referència. Aprofit per dir que tenim aquí posada una fulla d'assignatures perquè si vos interessa rebre informació sobre les activitats que feim al Laboratori de Canvi Climàtic, que cada setmana envieu un butlletí, anem fent xerrades cada mes i altres coses, doncs vos podeu apuntar i vos enviarem coses. I bueno, si t'interessa aquesta qüestió concreta, apunta't i me dius, jo som els 10 països. Per què no fan res? Pues per curtplacisme, per lo que deia el George Hollis, o sigui, que estava tan emprenyat. És a dir, s'estima més guanyar les eleccions que donar resposta a un problema que se manifestarà de manera molt greu d'aquí 30 o... I ara mos sortim de l'àmbit del dret i mos anem més a l'àmbit geoestratègic o de les relacions internacionals, que Xina està sent bastant més valent en aquest sentit que, per exemple, els Estats Units. Mal? Xina, per una preocupació també de seguretat interna, és a dir, els darrers 10 anys hi ha hagut molt de problemes de contaminació a les ciutats xineses, i això ha creat un cert malestar entre una classe mitjana emergent a Xina, i en el règim xinès el que menys li interessa és que la classe mitja estigui inestable i emprenyada. I en aquest sentit, pues bueno, està fent bastantes coses interessants. Evidentment, és avui en dia
el principal emissor, avui en dia. Val? El que passa és que les emissions de gasos d'efecte hivernacle, no tots, n'hi ha que són short-lived pollutants, és a dir, que tenen una vida molt curta i en el cap d'unes setmanes o d'uns mesos o d'anys desapareixen, n'hi ha d'altres com el CO2 que poden tenir segles en desaparèixer. Val? Si agafam només el que emeten cada any, Xina, ja des de fa alguns anys, és el primer emissor. Però Xina, per exemple, se n'adona de l'oportunitat econòmica que hi ha darrere. És a dir, l'economia del futur serà descarbonitzada o no serà. I en aquest sentit, ells veuen l'oportunitat de desenvolupar tecnologies que, per exemple, els Estats Units, en la seva política a nivell federal, no està desenvolupant. Val? I veuen una... Després podem xerrar sobre si les respostes tecnològiques són les úniques o són les adequades per donar resposta en això, no? Però com a mínim ells hi veuen una oportunitat i estan invertint allà. Sí, és que vas, per exemple, bé, unes causes que també estan contribuint també en el canvi climàtic és precisament la desforestació. És a dir, per exemple, vas veure ja fa un parell de mesos que ara Brasil, és a dir, el nou president que ha arribat ara a Brasil, és a dir, vol augmentar precisament la deforestació de les Amazones. Com bé sabeu, les Amazones és dels principals sumideros de carboni que hi ha en el nostre planeta. És a dir, i no sé, per exemple, com estaria ara a nivell mundial tema de legislació en temes de deforestació. És a dir, perquè, per exemple, també vaig veure que Canadà també té greus problemes de deforestació, certes parts de la Unió Europea també, i clar, crec que a part de reduir les emissions de CO2 hauríem de contribuir també, és a dir, els països haurien de contribuir també a precisament a recuperar les masses forestals que molt bé, que pràcticament són les que també ajuden a captar gran part del CO2 que hi ha a l'atmosfera. I el mateix passa realment a les barreres de coral. És a dir, realment la major quantitat de fotosíntesi se dona a la mà. Uh-huh. I clar, també el que ha dit vostè, el tema del CO2 està contribuint també, l'escalfament global està contribuint precisament a la desaparició d'aquestes algues. És a dir, i al final, com que és una reacció en cadena, que contribueix que a mesura que s'emeten més gasos d'efecte d'hivernacle se provoca un feeling positiu que a més provoca que el calentament global sigui encara més agreujat. Sí, gràcies. Efectivament, o sigui, dintre de desventar i de polítiques que hi ha per lluitar contra el canvi climàtic, se lluita contra la deforestació i polítiques d'aforestació o d'una reforestació, evidentment, ecològicament conscient, són bàsiques perquè són invernals de gasos d'efecte hivernacle, de CO2. La Posidònia Oceànica, i aquí a la sala tenim una experta, en Raquel Becker, que forma part del laboratori, que està asseguda aquí, és un invernal fonamental de gasos d'efecte hivernacle. I, per exemple, l'augment de temperatura de la mar Mediterrània li està afectant i podria dur, eventualment, a la seva desaparició aquí a Balears. Vull dir que sí, és un cercle viciós i és important tenir polítiques conscients de lluita contra la deforestació. En aquest sentit, està per veure si a Brasil, per exemple, s'inicia un procés com el que se va fer a Colòmbia que permeti aturar, per exemple, aquesta deforestació. Veuríem. En tot cas, la consciència de que estem arribant a un cert límit cada vegada està més estesa, i la setmana passada a Nairobi se reunia la Conferència Mundial sobre el Medi Ambient, que va emetre un informe demolador sobre l'estat del medi ambient, i de forma paral·lela hi ha una iniciativa impulsada per França, que se debat en el si de Nacions Unides també, per fer una mena, encara no està clar quina forma jurídica tindrà, però diguem-hi pintura, serà un tractat que permeti comblar totes les lagunes identificades des del punt de vista del dret internacional en la protecció del medi ambient, inclòs el canvi climàtic. I una de les coses que s'està discutint és aquest dret a un medi ambient sa que mencionàvem abans, i evidentment també les qüestions de deforestació. Allà hi havia una pregunta. Cati, m'ho volies demanar una cosa? Nakati Torres també forma part del Laboratori de Canvi Climàtic i ella és experta en economia. Vos cito també, per si després teniu
corolles d'un altre tema. Sí, mira, jo tenia dues preguntes. Primer, una cosa, corregeix-me si m'equivoc, perquè tampoc som expert en canvi climàtic. A l'acord de París comentaves i es diu que es posa com a límit data 2050 perquè hi hagi emissions netes igual a zero. No. No, el que diu l'acord de París és que a finals de segle, de segle XXI, la temperatura mitjana global no ha d'haver augmentat, o sigui, ha d'estar aquest augment de temperatura entre 1,5 i per sota de 2 graus. Emissions netes igual a zero? No. Aquest objectiu d'emissions netes igual a zero deriva de diverses coses. Deriva, per exemple, de l'informe d'UNEP, de l'Emissions Gap Report, és a dir, estudien la diferència entre les emissions previstes i les emissions necessàries, i també deriva, per exemple, de l'estratègia de llarg termini de la Unió Europea, però no hi ha, diguem, no se parla de 2050 emissions netes zero. Però sí que existeix com a estratègia, se contempla unes emissions netes igual a zero. És que si no, no hi arribem. Val. Jo en aquest sentit, i torno a dir, m'acordeixo una altra vegada, si m'equivoc, el tema de les emissions netes igual a zero implica, entre moltes altres coses, que hi ha un cert optimisme envers la tecnologia perquè estaria relacionat amb el que s'anomena emissions negatives. No necessàriament. O sigui, emissions netes el que vol dir és que només emets allò que el propi sistema natural és capaç de, diguem, acumular dintre del que seria cicle natural. El problema és que avui en dia, com cremam hidrocarburs, cremam combustibles fòssils, estan llençant a l'atmosfera gasos d'efecte hivernacle que estaven abans en forma de gas o en forma mineral sota terra i que no estaven en el cicle atmosfèric. Llavors, aquí hi ha un comentari perquè aquesta... I en aquest sentit sí que hi ha gent que diu, per exemple, que se podria arribar a limitar l'augment de temperatura a 1,5 o 2 graus, però deixant el que diuen un overshoot. És a dir, sobrepassar aquests 2 graus, però posar en marxa mecanismes de captura de carboni, per exemple, que permetin després reduir la presència de gasos d'efecte hivernacle a l'atmosfera. O propostes de geoenginyeria, com llençar aerosols a l'atmosfera per augmentar la capacitat reflectant, o llençar ferro dins la mà per augmentar la capacitat d'absorció, o animalades d'aquestes que inclouen uns riscos considerables. Sí. Però no... Aquest és el comentari, no, que volia fer, perquè, com tu has dit, són animalades, no? Existeix, però és un debat que existeix actualment, que existeix també en el si de la Unió Europea, és a dir, aquest optimisme versus geoenginyeria i aquestes noves tecnologies que tenen un risc associat, perquè, entre altres coses, ningú sap que se'n derivarà d'això, no? I clar, a mi m'agradaria, doncs, posar això sobre la taula, perquè això és una cosa que existeix, i hi ha molta gent, no? I de part de molts organismes que se recolza, i crec que això, a més de mostrar cert optimisme envers la tecnologia, implica una visió dels ecosistemes o de funcionament dels ecosistemes com si fossin una espècie de puzzle, no? És a dir, podem emetre per aquí, si per l'altre costat disminuïm emissions, no? I els ecosistemes, si tenen qualque cosa, no són un puzzle, no? Perquè, entre d'altres, doncs, tenen una dinàmica bastant no lineal, no? Llavors, no sabem, hi ha incerteses molt elevades quant en el timing, no? I la magnitud dels potencials impactes, no? Sí. I a mi em preocupa, i crec que molta gent li preocupa, que això sigui un debat existent real en una taula, a dins totes aquestes conferències internacionals, acords internacionals, que es fan al voltant d'aquest tema, no? I jo crec que és preocupant. Sí, sobre això dues coses. Primera, els tribunals que han pres aquestes decisions valentes, però necessàries al mateix temps, ho tenen en compte. De fet, quan més tardem, és a dir, si moronam en aquella curva de reducció d'emissions que era necessària, que ara mateix no me'n recordo on era... Vale. Aquí. Mal. Clar, veus que hi ha com moltes curves, no? N'hi ha que van més enrere, més endavant, que ho fan abans, que ho fan després. Quan més tardem... Quan més tardem en prendre les decisions necessàries, menys temps tindrem per reduir aquestes... No se sent tampoc. Vale. Pues ho faig decebut i ja està. Quan més tardem en prendre aquestes mesures de reducció d'emissions, més abrupta tindrà que ser aquesta reducció d'emissions.
I com més abrupta hagi de ser aquesta reducció d'emissions, més necessari serà, si realment ho volem fer, pentura utilitzar tecnologies que són molt perilloses i que poden tenir conseqüències molt greus per als ecosistemes i, evidentment, per nosaltres, perquè formen part dels ecosistemes. Aquests jutges el que diuen precisament és: no podem deixar que els estats, eventualment d'aquí 10 anys, se despertin i facin el que han de fer, perquè d'aquí 10 anys estarem en una situació molt pitjor que farà pentura necessari adoptar aquest tipus de polítiques. Precisament per poder evitar utilitzar aquestes tecnologies perilloses, el que hi ha que fer és començar a reduir ja en aquest nivell. I si ho feim, és probable que puguem assolir aquest objectiu sense necessitat d'utilitzar aquest tipus de tecnologies. Pel que fa a la presència d'aquest tipus de tecnologies en els debats internacionals, si bé és cert que té certa presència, en té molt menys que el que se podria deduir de la capacitat econòmica dels lobbies que la poden promoure, precisament per la consciència de que genera uns riscos importants. D'aquí el que deia, s'interès d'actuar quan tant és possible. Si haguessin començat l'any 2000 a fer les reduccions, amb un 3% de reducció de les emissions de gasos d'efecte hivernacle anual, haguéssim arribat en el 2050 amb emissions zero sense cap problema. I l'impacte, diguem, social i econòmic hagués estat molt inferior. Avui en dia, les reduccions han de ser bastant superiors. I quan més tardem, pitjor. Però comparteix completament la preocupació que expressaves per aquestes tecnologies. Segona pregunta. I molt curta. Sembla que parlaves, no?, de les sentències. Una vegada dictada una sentència favorable, és a dir, donant la raó a tot aquest col·lectiu, com se controla el compliment de la sentència, de quin temps pots parlar? Perquè tu deies que hi havia un marge de maniobra, els estats podien decidir les polítiques a dur a terme, i clar, i sabem que el tema de la lluita contra el canvi climàtic no s'assoleix només amb una política molt parcial, no? És a dir, és un conjunt de factors, no? I això lliga amb una altra qüestió, és a dir, un jutge es plantejaria resoldre una sentència d'aquest tipus, o hi hauria col·lectius que demandassin als estats en els casos d'existència d'una llei de canvi climàtic, i amb això vull dir, l'existència d'una llei de canvi climàtic garanteix que la lluita contra el canvi climàtic és efectiva, perquè la realitat és que no la garanteix, no? Perquè el canvi climàtic és només un reflex d'una manera de fer, no? I és un més dels problemes. Per donar resposta en això, primer, el compliment de les sentències depèn de lo seriós que sigui l'estat, evidentment. Holanda, pues, fins i tot apel·lant-la, ja va començar a posar en marxa polítiques de reducció suplementàries. A Colòmbia, l'any passat hi va haver eleccions, i va guanyar el candidat pro-Uribe, en Duque, que no només està posant en perill el procés de pau a Colòmbia, sinó que, a més, no li està fent ni cas en aquesta sentència. Val? Depèn de lo seriosos que siguin els estats, evidentment, perquè, diguem, el poder judicial, com qualsevol poder, no deixa de ser una convenció. Val? I en aquest sentit depèn de la convicció de la població i dels distints poders de si han o no de complir aquestes convencions. Però l'existència d'una llei no garanteix, efectivament. Per exemple, a Nova Zelanda hi havia una llei, que obligava l'Estat a revisar els seus objectius en matèria de canvi climàtic en el cas de que hi hagi indicis de que era necessari revisar-los. I na Sarah Thompson, un estudiant de 20 anys de Nova Zelanda, va denunciar al govern perquè no ho havia fet, ni per l'objectiu de 2030 ni per l'objectiu de 2050. El tribunal el que va dir és que per 2030 més o menys no passava res, però de cara a 2050 sí que posava un problema i evidentment l'Estat havia de revisar aquest objectiu. És a dir, que el fet de que s'aprengui una mesura legislativa o una altra no és sinònim de que s'ha complit amb aquest deure de fer algo, perquè aquest algo ha de correspondre a el que diu la ciència que seria el mínim imprescindible per garantir que no me n'anem a una situació catastròfica. Val? És a dir, se requereix una coherència entre la mesura política presa i l'objectiu científic. I això és el que hi ha alguns tribunals que estan valorant. D'altres no s'atreveixen a fer-ho. Però hi havia hagut denúncies d'aquest tipus ja en la primera dècada del 2000.
i no va prosperar cap ni una. A la dècada del 2010, a partir de 2015, ja en tenim diverses que estan prosperant. Crec que la consciència a nivell col·lectiu de la situació dramàtica en la que ens trobem ajuda també a que els jutges prenguin aquest tipus de decisions. Sí. Ah, val, perdona. Aquí hi havia una pregunta d'Anna Marina. Hola, bueno, tinc dues preguntes. La primera seria que sí, el càlcul de les emissions corresponents a cada país es té en compte la deslocalització industrial i també si les polítiques ambientals que s'estan desenvolupant si consideren la seva limitació i que cada estat es responsabilitzi de lo que realment és seu. Vale, és una molt bona pregunta. Avui en dia, quan calculen les emissions, se calculen les emissions que se produeixen en un estat. Clar, això és problemàtic. Per exemple, les Illes Balears, no? Les Illes Balears tenim 15-16 milions de visitants a l'any. Molts dels béns que consumeixen aquestes persones no les produïm aquí, sinó que se produeixen a altres bandes. Això els hi compta com a emissions a les altres bandes. No ens compta com a emissions a nosaltres. Això és un problema. Però és un problema també relatiu en el propi càlcul de les emissions i segurament si féssim aquest càlcul que inclogués les importacions d'emissions, diguem, la Xina estaria molt per davall de lo que està, perquè molta de la producció de lo que consumim avui en dia se fa a Xina. No per consum intern, que també, però bàsicament pràcticament tot lo que consumim aquí. És a dir, que és encara superior. Vull dir, la responsabilitat dels països rics, o sigui, xerràvem d'un 10%, no? Un 10% de la humanitat és responsable del 50% de les emissions. Dintre d'aquest 10%, no tingueu cap dubte que hi estan tots nosaltres. Tots nosaltres estan dintre d'aquest 10%. I si tinguéssim en compte aquestes emissions importades, encara més. Efectivament, o sigui, el sistema de producció i consum actual, capitalista, se podria dir, és diguem, suïcida en aquest sentit. Allà, l'any 1994, Fatima Zahra Santini era la relatora de Nacions Unides sobre drets humans i va fer una proposta de conveni sobre drets humans i medi ambient. I una de les propostes que incloïa era precisament la modificació dels patrons de producció i consum, perquè evidentment assolir això de zero en el 2050 implica un canvi radical. Vull dir, o sigui, a mi me sap greu per el Col·legi d'Advocats, però que jo era aquí fa dos dies, hi havia una conferència, hi havia diversos conferenciants i cadascun la seva botella, en lloc de tenir aigua del grifo dins una... Vull dir, algo tan senzill com això, que la meitat del món no tenen això, i mos pot semblar qualitat de vida tenir una botella, però és veritat, que me serveixin aigua amb una garrafa o d'una botella no millora la meva qualitat de vida, però són coses que tenim tan assumides que som incapaços de donar-nos que la nostra forma de vida és responsable de la degradació fonamental del planeta que acabarà repercutint damunt nosaltres, mos agradi o no, no? I és la importància d'incloure aquesta reflexió dintre de tot lo... Perdoneu, dintre de tot lo que feim. A l'àmbit jurídic, a l'àmbit econòmic, a l'àmbit social, a l'àmbit qualsevol, personal, evidentment, també. El canvi climàtic. Tu parlaves, evidentment, de tractats multilaterals subscrits per l'estat espanyol i ratificats, no ho oblidem, tractats bilaterals, que també hi pot haver algun, normativa europea, en la bifurcació importantíssima del que són reglaments i el que són directives. Merament no directives, perquè no ho són, però sí són directives, amb tot el problema enorme de quines són self-executing i quines no ho són. No puc entrar aquí en detalls, però un públic que potser d'aquest tema no està del tot instruït, encara que som un col·legi d'advocats. La Constitució espanyola, l'article 10 de la Constitució,
I abans de seguir amb la meva reflexió, te volia demanar que has esmentat allò que has dit, start low. I te confesso la meva ignorància, jo no havia sentit parlar mai de start low, que és un anagrama o és que és tort del tot perquè no és dret? És a dir, és tort perquè no és un dret? És un contrasentit? És un dret que no és dret? Què vol dir tort en aquest cas? És de fer un tort a algú, de fer un tort. Si tu que xerres francès, fer un tort a quelqu'un. Un tort. Sí, és tort law, és el que seria la responsabilitat civil extracontractual. Això és tot. Més o menys, o sigui... Saps, la responsabilitat equiliana fins a dir, no hem canviat molt. Sí. Però, per exemple... Hi ha un problema. El problema és la interpretació conforme. Aquí, quan parlem dels grans relats, sempre estem discutint el mateix. Per incorporar una normativa de dret europeu, de la Unió Europea, o de dret aplicable a Espanya, perquè és un dret de dret fonamental europeu, que és una altra història totalment distinta del Consell d'Europa. Aquí ja entrem en una altra bifurcació totalment important i molt distinta. Quan parlem de dret europeu, molt bé, aquest dret europeu es té que trasvasar a l'ordenament intern o no es té que trasvasar? Fins ara, la doctrina habitual és que hi ha una transposició. Fora de transposició, el dret europeu fungia com una mena de cel ètic, estava allà, de cel ètic. Quan dius dret europeu, te refereixes al dret de la Unió Europea? Sí, bueno, hi ha reglaments que sí que tenen eficàcia directa. Sí, però tots els reglaments són econòmics, així ja ho sabem. Estan en funció de la llibertat d'empresa i de protegir els empresaris. A mi que no parlin de reglaments perquè fa ganes de riure. Ja ho ha dit avui un important comentarista, tots els reglaments, absolutament tots, van vinculats a el negoci. I el negoci no té cor, el negoci no té ànima, ara mana amb les finances, ara mana qui té l'hora. A mi els reglaments no m'interessen. M'interessen les directives. Les directives sempre que afecten a drets personals, a drets col·lectius, a drets humans, a drets de les col·lectivitats. I la directiva, com sempre, ha treballat amb aquest misteri de si hi havia d'haver transposició, on hi havia d'haver transposició, amb quins límits de transposició, amb quina figura de temps, amb quin marc d'aplicació, i després anàvem a que sí no hi havia transposició, que sí que hi havia d'haver una interpretació conforme, però perquè fos conforme havia de ser clara, terminant, una exègesi absolutament meravellosa, era tan clar que pareixia lluminós. Tot això és un bordet terrible. Ara, t'ho dic perquè hi ha una sentència del Constitucional de fa 4 dies, com aquest que diu, 4 dies, de fa 2 mesos, els ponentes en Fernando, que era el tràfic de dret de treball, Fernando, dos ja, no? Bon dia, exacte. Que diu, senyors, s'ha acabat el pròquil. Ara, fixem una doctrina. Clar que és una doctrina que se fixa en matèria d'un dret penitenciari. Alerta, es tracta d'un cas penitenciari. Un dret humà absolutament radical, fonamental, que és la llibertat de la persona. Val? I diu aquesta sentència, no, miri, ara sortirem de tota aquesta dramatúrgia. Anarem a la selecció de norma i s'ha acabat. Dret europeu, de la Unió Europea. Dret invocable en matèria de drets humans. Dret pactat per l'Estat espanyol a través de convenis multilaterals o bilaterals. Entra en paritat de condicions amb el dret intern, però amb una paritat de superioritat. I vostè, per consegüent, aplica el dret europeu directament. I no se'n va a demanar històries de si és interpretació, que si és conforme, que si és no conforme, que si entra dintre d'un plaç de transposició, si està transposat, si no. Punt i acabat. Dret europeu desprovat de tota altra consideració. Diu la norma tal cosa i si és clara i terminant, vostè l'aplica. Digui el que digui la pròpia Constitució espanyola. Digui el que digui les lleis fonamentals. Digui el que digui la normativa interna. Ara bé, això és interessantíssim perquè és importantíssim. Vull dir, jo me'n vaig amb una norma europea d'ampli abast, de tan ampli abast com és una directiva que sigui clara, i terminant, per invocar-la en una imputació d'un planejament urbanístic? Fins i tot quina importància que té això. O per invocar-la directament per impedir o per posar traves a una autorització d'una determinada indústria o d'una determinada autorització per una demanda energètica que va imposada dintre d'un sistema de
actuació patronal o fabril o comercial? Arribarem a veure que dintre del nostre Tribunal Contenciós Administratiu s'aplica directament la directiva fulana per impedir l'obertura o una llicència d'apertura d'una central de gas perillosa? Acudint a aquests criteris europeus o americans o en definitiva del sistema de dret que en el Congrés tan estrany que és com el Low, de que ells en definitiva creen el dret i per això poden dir davant del meu tribunal jo som l'amo i davant del meu tribunal jo dic el que crec que hem de dir raonant quines són les motivacions que em duen a destruir aquesta impossibilitat que la meva sentència sigui útil. Perquè si dic una sentència que no sigui útil, no m'importa que la dicti. Jo entraré una sentència útil. I vostè, per la seva, s'acomoda a un nivell determinat, a un estàndard. Això a Espanya és impensable. El que deia la companya anteriorment. I com s'executa després aquesta sentència si no s'acompleix? Es mandat, si és clar, si és directe, si és precís, si és terminant i si és executiu. Però no s'executa. Vull dir que el problema de l'executivitat de les decisions dels tribunals va massa lluny d'aquí. Jo em plantejo només. Arribarà el dia en què veuré que davant d'un tribunal de ordre contenciós administratiu prospera una pretensió aplicant directament una norma europea en contra del darrer reglament d'ordenança municipal que sigui, que digui el contrari? Aquesta és la pregunta. No ho sé, això si hi ha algú de contenciós administratiu o pintura... La catedràtica Rosario Huesa, experta en dret de Unió Europea, tu se te pot respondre després, o ara, no ho sé. No sé si li podeu passar el micro. Rosario Huesa, catedràtica de Dret Internacional Públic de la Universitat de les Illes Balears. Ferran, ha estat molt interessant la teva intervenció, perquè has posat un poc el dit a la nafra. Efectivament, això no és el problema. L'administració, com a poder públic, que és, està igual d'obligada a aplicar les directives quan les seves disposicions són clares, precises i incondicionals, que els propis tribunals. Això és jurisprudència ja des dels 80 del propi Tribunal de Luxemburg. És una pregunta, la resposta de la qual és sí. Ja el nostre no ho havia referit així. És una pregunta, la resposta de la qual és sí, però fa molts anys. El que passa que aquí no hi ha tradició. Aquí a Espanya no hi ha tradició. L'administració espanyola no té consciència de que està igual d'obligada a aplicar les directives, a donar eficàcia directa a les directives com aquestes ho permeten, que els propis tribunals, com a poder públic, és igual que el poder judicial. Això ja està escrit, ja està explicat, ja és així, ja fa molts anys. Falta això que diu, que les administracions espanyoles, en tots els nivells, prenguin consciència d'això. I aquí els propis advocats, els propis ciutadans... I falten advocats valents que ho proposin. Efectivament. I que sàpiguen esgrimir la jurisprudència del Tribunal de Luxemburg adient, en aquest cas, que la conegui. Pentura, el col·legi d'advocats pot proposar una formació per als seus membres en aquesta matèria per explorar tota la qüestió de la protecció ambiental. Que... Hay una pregunta más y ya será la última porque el salón tiene un horario. Sabe mal. Gràcies. Sí, enhorabona i volia comentar un assumpte. Jo crec que a cop de sentència no s'aconseguirà el que és un sistema ordenat de planificació de mesures, diguéssim, de reducció d'emissió. I a part, la situació que canviarà del que apareix, no només perquè aquesta reducció dels països rics s'ha de compatibilitzar amb el dret d'augment d'aquest 50%, que només emiteix un 10%, perquè tenen dret a benestar, tenen dret a dur cotxes, tenen dret a una industrialització a converger, diguéssim, amb els països més industrialitzats. I jo crec que el concepte, diguéssim, el concepte obsolet completament, no per aquest desafiament, sinó per tots els derivats de la globalització, el que pugui aparèixer ara una barbaritat, jo crec que el concepte que diria jo que és l'enemic és el de sobirania nacional. Jo crec que si això
si tenim un organisme multinacional de Chichinabo, que el que tenim, que no s'ha passat res, que a més s'ha agradat de veto de quasi tots, mai se podrà assolir un desafiament d'aquesta mesura des de la possibilitat d'oponer una raó d'estat o un veto en aquestes coses. Gràcies. Vale, la teva pregunta me suscita moltes reaccions. Intentaré ser breu per respectar els temps que tenim. Primer, evidentment els tribunals no són la solució. O sigui, els tribunals intervenen en última instància precisament perquè no s'aprenen les decisions que s'han de prendre. Lo ideal seria que hi hagués una decisió democràtica, planificada, perquè no hi hagi perdedors en aquesta transició indispensable que s'ha de fer i que permeti desenvolupar aquestes polítiques de la manera més consensuada possible. Ara, si això no se fa, què feim? No? I és aquesta voluntat d'aquesta gent de dir, no, alguna cosa han de fer, i aquests tribunals que intervenen, i de fet se prenen mesures. Vull dir, aquests països on vos he dit estan, de fet, actuant i prenent mesures en aquest sentit. O sigui que és interessant, a més, la interacció entre món judicial i política. En els Països Baixos, a Holanda, fins a l'any 2015, hi ha que tenir en compte que Holanda és un dels països europeus més amenaçats per el canvi climàtic, per lo que és l'augment del nivell de la mà. Val? Si diuen Països Baixos, precisament perquè bona part està per sota del nivell de la mà. Val. Era igual a zero. El debat polític sobre canvi climàtic a Holanda era zero. Urgenda, aquestes 900 persones, varen denunciar l'Estat, varen guanyar, i ara tots els partits polítics de l'espectre polític, menys l'extrema dreta, tots tenen el canvi climàtic dintre de les seves propostes clau. I s'enxerra i se debat i sobre distintes propostes. És a dir, aquest no és només el fet de condemnar l'Estat, sinó que poses dintre de l'opinió pública una qüestió que és fonamental. Això, per exemple, ha passat a moltes altres bandes. A França, fa dos mesos, se va iniciar una recollida de signatures per donar suport a una iniciativa molt semblant i varen recollir en dues setmanes 2 milions de signatures. Fa dos dies presentaven el recurs davant el Tribunal Administratiu de París. O sigui, el potencial per sacsejar l'opinió pública d'aquests litigis climàtics crec que és molt interessant. I tota l'argumentació jurídica que hi ha darrere també és interessant perquè dona eines per, sense fer algo completament fora de lo comú, donar resposta a partir fins i tot del marc legal existent. I trobo que no hi ha que menysprear-lo, no? Evidentment, la solució no vendrà d'aquí, perquè a més hi ha jutges que pentura prenen decisions completament contràries, mal, això tots ho sabem, vull dir, les sentències depenen de qui les dicta, i en aquest sentit, pues, bueno, prendran sentències positives o negatives. El que és interessant és que cada vegada en tenim de més positives. Sobre l'eficàcia o no, o l'existència o no, de normes que superin aquest concepte de la sobirania estatal, que en molts aspectes, malauradament, encara és definitòria del funcionament de les relacions internacionals, encara que només per algunes coses. Perquè quan se refereix, per exemple, i en feia referència en Ferran, a lo que és la circulació de capitals, doncs sembla que no hi ha sobirania nacional que valgui. I aquí el que val és la llibertat de circulació de capital sacrosanta com a suprema llibertat humana. Mal? Se posen límits a la sobirania en el que interessa i en altres coses no. Però bueno, hi ha mecanismes internacionals que permeten també donar resposta. I en aquest sentit, l'any 2017, la Cort Interamericana de Drets Humans va dictar una opinió consultiva a instàncies de Colòmbia, precisament, sobre l'existència o no d'un dret humà en el medi ambient sa. I va dir que sí, que efectivament, que se podia derivar de drets humans, etc etc etc, i en principi els estats membres pues, han de complir, s'han de comportar de bona fe, d'una manera coherent en lo expressat en aquesta opinió consultiva. A nivell de la Unió Europea s'ha presentat també una demanda contra el Consell. Hi ha Fernando Carballo contra el Consell de la Unió Europea i veurem què passa. La sentència pot tenir un impacte molt important a el que se faci dintre la Unió Europea. No ho sé, s'haurà de veure, però efectivament aquesta qüestió de la sobirania nacional és important, però jo crec que
seria important reenfocar-la, no? Sobirania nacional, per a què? Les coses han de tenir una utilitat real. Però bueno. Bueno. Si teniu més preguntes, ara quan sortiguem podem respondre. No has dicho que habíais dejado un mail... També, sí, sí, sí. Aquí podeu apuntar-vos i, bueno, la xerrada, si vos ha agradat, estarà penjada d'aquí poc i la podeu anar a veure si algú no ha pogut venir, i vos recomano que veieu les anteriors, que són molt interessants i tracten altres dimensions, no? Físiques, geogràfiques, filosòfiques, econòmiques. I només recordar-vos que la del mes que ve... No, s'ha del mes de maig, perquè el mes que ve... Normalment aquesta xerrada les feim el darrer dimarts de cada mes. El darrer dimarts del mes d'abril cau pràcticament en Setmana Santa i no en farem, però el darrer dimarts de maig la faran a Cati Torres i la farà des d'una perspectiva més econòmica, i estàu més que convidats a assistir-hi. Bueno, pues muchas gracias, enhorabuena por tu trabajo, la comisión, aquí tienes tu casa y vuelve cuando quieras. Gracias, enhorabuena. Gracias.